Bueno, bona tarda a tothom, benvingut al públic. Comencem aquest ple ordinari del mes de maig. El segon divendres d'aquest mes, l'11 de maig, es va dur a terme una nova sessió plenària a la sala de plens de l'Ajuntament de La Palma. La sessió, de caràcter ordinari, va donar inici a les 7 del vespre i va concloure a 11:15 de la nit, amb una durada total de 3 hores i mitja. El ple va comptar amb un ordre del dia amb 7 punts, entre els que es trobaven 4 mocions, l'aprovació de la proposta de festes locals per l'any vinent, els pregs i preguntes dels regidors i l'aprovació del compte general de l'any 2016, a més dels pregs i preguntes del públic assistent. El que vam començar al Club Nou de Patinatge, que nosaltres com a club de vòlei ens encanta que hi hagi més esport femení, però que sí que t'he dit jo, ara per ara tinc moltes dubtes que el terra aquest estigui homologat i sigui pertinent que es pugui fer patinatge. El ple es va encetar amb la proposta del compte general de l'any 2016, aprovat per majoria amb el vot a favor del PDeCAT, La Palma Sempre i el PSC, i l'abstenció d'Esquerra Republicana. El text es va haver de modificar en acabar el ple, per petició del PDeCAT, degut a algunes inexactituds en el redactat. Finalment es va fer entrega als 3 grups municipals de la proposta rectificada pel secretari. El segon punt va ser l'aprovació de les festes locals per l'any 2019. Totes dues dates es van fer coincidir amb festivitats de Barcelona. El 10 de juny, la segona Pasqua, i el 24 de setembre, la Mercè. Aquest punt es va aprovar amb els vots a favor de La Palma Sempre i el PSC, el vot contrari del PDeCAT i l'abstenció d'Esquerra Republicana, argumentant tots dos grups que creien que La Palma hauria de tenir festes de caràcter propi. Denunciem la criminalització que se fan dels comitès de defensa de la República per part de l'aparell de l'estat espanyol. Tothom és conscient de les notícies que estan sortint cada dia als diferents mitjans de comunicació. El tercer punt va donar entrada a la primera de les 4 mocions portades a terme, la moció de denúncia a la criminalització del CDR, presentada pel grup municipal d'Esquerra Republicana. La moció va ser recolzada per La Palma Sempre, el PDeCAT i Esquerra Republicana i votada en contra per part del PSC, sota l'argument de denúncia dels actes violents i vandàlics perpetrats des d'una part dels sectors independentistes. El seu cap de llista, el Pedro Ardoi, també va voler aclarir que el seu partit no veu adient fer servir el terme terroristes en referència als comitès de defensa de la República. També creuen que s'han d'obrir ponts de diàleg per resoldre la situació actual. Considerem que és un ajuntament democràtic i per tant podem parlar d'aquests temes com dels altres i l'aportem per intentar que surtin endavant 4 acords. El primer és manifestar que l'Ajuntament de La Palma Cervelló considera una forma d'acció política absolutament legítima la protesta, les mobilitzacions, la desobediència civil pacífica, resistent i no violenta pròpia d'una democràcia madura. Segon, l'Ajuntament de La Palma Cervelló denuncia i es posiciona clarament en contra de les operacions de l'Estat que utilitzen els diferents cossos policials i instàncies judicials contra els comitès de defensa de la República, vulnerant una i altra vegada tots els drets civils i polítics dels ciutadans. Tercer, l'Ajuntament de La Palma Cervelló denuncia la criminalització de la protesta social, la repressió i la violència institucional i es posiciona a favor de la llibertat d'expressió, la llibertat ideològica i la llibertat de manifestació i la voluntat popular a favor del dret a l'autodeterminació i a la construcció d'un país millor des de baix i per a totes en forma de república. Quart, comunicar aquest acord als grups polítics del Parlament de Catalunya i a les entitats municipalistes. Una de les parts de la moció que presenta Esquerra Republicana diu perquè els CDR són estudiants, pagesos, bombers, aturades, botiguers, cambrers o cambreres, recepcionistes, professors, professores, autònoms, cuidadores, informàtics, cuiners, perruquers, tot això. Els CDR som aquí, el poble som aquí per construir la república. Pensem que això no porta un bon camí i per aquesta raó si volem fer, que fins ara no ho hem fet mai tampoc, demanar al grup de La Palma Sempre que es pensi si donar suport a aquesta moció perquè pensem que el que mal comença mal acaba, que s'ho pensi. Jo em pregunto, un cop més, què fa la intel·lectualitat de les esquerres que té una vara de mesurar diferent? Quan es tracta dels piquets de vaga per determinades causes, està d'acord? Quan es tracta de l'alliberament de Palestina al front Polisari, hi està d'acord?
Quan es tracta del Kurdistan o del Tibet hi està d'acord, però quan es tracta de que una gent pacíficament decideixi el seu futur, troba tots els arguments per seguir fil per randa els arguments del Partit Popular, el posicionament del Partit Popular i de Ciutadans. Però a més, això segurament no els afavoreix. De fet, avui l'enquesta del CEO ja estava dient clarament que el PSC va de baixa per incompareixença, per incapacitat de tenir un missatge clar sobre què vol i com vol posicionar-se. És una mica com Ciutadans, però no tant, una mica com el PP, però no tant, però no concreta exactament el què. Nosaltres pensem que és una opció totalment legítima, malgrat denunciem, evidentment, que hi puguin haver-hi, si hi ha amenaces a qualsevol tipus de formació, evidentment hi estem totalment en contra, tot i que penso que tampoc no és el moment de posar en el sac de totes les amenaces que hagin pogut haver-hi o situacions similars a la gent del CDR, perquè al final entrem a la mateixa dinàmica que fa l'estat espanyol, que és buscar un enemic, que en aquest cas ja ha volgut posar ha agafat el CDR per, vinga, ara posem-hi, tot és culpa del CDR, i ara l'estat espanyol, per desgràcia, ha buscat sempre cohesionar-se a través d'un enemic intern, en el seu moment al País Basc, i en aquests moments doncs, buscar la no violència que hi ha hagut durant aquests anys, buscar havent-hi violència, ja sigui posant-li el nom de CDR o inventant-se aquestes històries, aquests informes falsos de la Guàrdia Civil, de Sant Esteve Roures i coses que són una mica esperpèntiques. No? Bé, doncs anem a votar aquesta moció en defensa aquesta moció de denúncia a la criminalització dels CDRs per part de l'aparell de l'estat espanyol. Vots a favor de la moció? Vots en contra? S'aprova aquesta moció per 10 vots a favor d'Esquerra Republicana, el PDeCAT i la Palma Sempre, i el vot en contra del Partit dels Socialistes. Bé, aquesta moció la presentem degut als atacs que ha hagut per part del govern d'Espanya, el Partit Popular, sobre el sistema sanitari català i la seva universalització. Les mocions quarta i cinquena, presentades de forma separada pels equips d'Esquerra Republicana i el PSC, respectivament, tractaven sobre el model dels serveis sanitaris de Catalunya, rebutjant el recurs d'inconstitucionalitat interposat per part de l'Estat espanyol de la Llei 9/2017 d'universalització de l'assistència sanitària, aprovada pel Parlament de Catalunya, i demanen al Departament de Salut que continuï garantint l'atenció sanitària pública per al conjunt de la ciutadania de Catalunya. Farem una abstenció amb el context perquè estem ficats en un tema que sempre és la mateixa, sempre es diu d'una manera d'expressar paraules, frases, etc. Quan diu denunciar la permanent deslleialtat institucional del govern de l'Estat amb la utilització constant del sistema judicial en contra de la voluntat de la ciutadania a Catalunya expressada a través del estem parlant de què exactament? O estem parlant que és legítim que el Parlament de Catalunya, quan governa els independentistes, no permetin que l'oposició faci la seva tasca correctament, se salten a la torera, a la llei del Parlament, absolutament tot. I això no és deslleialtat. Bueno, deixem-nos-lo en aquest punt, no ho donem en contra, ho repeteixo, però i després n'hi ha una altra, quan dels partits que de manera continuada qüestionen els valors, una altra història, és a dir, sempre i amb el context que estem, perquè això, en un context ordinari votarem a favor seguríssim, però en aquest context en el que estem farem una abstenció. Tot i que nosaltres no hem presentat aquesta moció, jo crec que s'escau demanar el vot favorable perquè no esmenta cap element directe que faci referència a elements de la independència de Catalunya. I per tant, si en alguna cosa ens hem d'aproximar és fent gestos, a vegades petits, però que són el primer pas per un diàleg més profund, més sincer i més obert. Si no, al contrari, resulta que aquells que parlen de diàleg no el practiquen, i practicar-lo, encara que sigui en petites dosis, és el primer pas perquè el diàleg de veritat existeixi. Eliminar la universalització de l'accés a la sanitat realment deixa una situació molt precària a molta gent
i pensem que això, que precisament l'Estat havia tirat pel dret i a Catalunya havien pogut subsanar-ho, com altres lleis, com s'ha esmentat, de la llei de la pobresa energètica i tantes d'altres, que han sigut de tall molt més progressista que no pas la que ha portat el Partit Popular a l'Estat espanyol. Aquí s'ha estat treballant i creiem que toca donar-hi suport perquè realment s'ha estat donant cobertura a col·lectius molt vulnerables. Vots a favor de la moció de defensa del model sanitari català? Abstencions? Doncs s'aprova per majoria absoluta de 10 vots d'Esquerra Republicana, el PDeCAT i la Palma Sempre i l'abstenció del Partit Socialista. La moció presentada pel PSC al seu torn demanava a la Generalitat que complís amb els compromisos adquirits al començament de l'any 2016 de reduir els temps de les llistes d'espera. Fer un comentari. Aquests dies, quan he parlat amb persones aquí al cap nostre de la Palma, ja no solament són els números aquests que són números i estadístiques, però quan les persones d'aquí del poble t'expliquen que, per exemple, per anar a un traumatòleg fan, jo que sé, una placa de rajos X ara, al maig, i li donen hora per al mes de novembre. Quan n'hi ha problemes de cor que detecten que hi ha una anomalia de la persona que està malalta i li donen 3-4 mesos i no saben quan la tindran. Estem parlant d'això. I quan mires la persona a la cara, ja els números ja em sobren tots. És a dir, això és inqüestionable que és un tema que s'ha d'aturar. I s'ha d'aturar, i repeteixo, independentment del que faci el govern d'Espanya, la Generalitat de Catalunya té competència per fer això i crec que ho hauria de fer. Vostè en aquest paràgraf indirectament està acusant el govern de la Generalitat de que fa una deixació, per dir-ho d'alguna manera, de les seves funcions, no? Una desídia, fan una cosa, prometen una cosa, se presenten unes eleccions i després no les compleixen. Des del punt de vista del govern li he de dir que no és així, que no, jo no dic que no hi hagi un temps de demora, no sé si serà del 7, del 8, del 12%, però si ens deixen governar, funcionem. El fet de que Espanya ens estigui tallant les ales constantment i també ha sortit al llarg d'aquesta tarda és perquè els catalans anem una mica més avançats que els espanyols i per tant fem coses millor fetes, millor programades. Ja no cal que li expliqui com vam arribar a fer una votació, un referèndum, però les tenim clares. El que passa és que és veritat que el govern espanyol ens retalla. Li parlo del FLA? Vol que li parli del FLA? Jo li parlo del FLA i la manera que tenen tan salvatge de retallar milions d'euros que han d'arribar a Catalunya. Jo he tingut la sensació, i ho dic molt sincerament i molt carinyosament, que el senyor Doi viu a Matrix. Vostès han sentit el que és Matrix? Aquell país que no existeix però que se'l creuen i com que se'l creuen tant resulta que existeix? Doncs he tingut la sensació que el senyor Doi estava vivint en aquest país, perquè, esclar, resulta que comença a dir que les llistes d'espera no s'han reduït, que no sé què, i tot hi estem d'acord, però resulta que dius, caram, quan l'any 2009 el senyor Montilla manava, va pactar un fantàstic acord de finançament per Catalunya. Un acord de finançament que es va incomplir des del primer any i que doncs, no se'n va reclamar el compliment. I per què es va demanar aquell sistema de finançament? Perquè el Partit Socialista era molt conscient que les llistes d'espera no es podien reduir precisament perquè hi havia un dèficit fiscal anual de 15.000 milions d'euros. Ara estem a l'any 2018 amb el mateix dèficit fiscal de 15.000 milions d'euros, amb unes finances de la Generalitat abans del 155 intervingudes pel senyor Montoro, amb uns préstecs draconians que se'n diuen Fondo de Liquidació Autonòmica, que el que miren és de liquidar l'autonomia de Catalunya, i el senyor Doi va, reclamant, però anava a dir piulant, però no és això, va reclamant la reducció de les llistes d'espera. Li semblaria bé que per aquest plantejament que jo li faig ara justifiqués una abstenció quan realment el tema que ens porta aquí
és l'atenció a la ciutadania i que realment el que hem de reclamar des de l'Ajuntament de La Palma és que l'atenció als pacients millori de forma substancial, li semblaria bé? Li semblaria bé que perquè en aquests moments hi ha un procés, hi ha un dèficit de 15.000 milions d'euros, hi ha una intervenció de les finances de la Generalitat, hi ha un fons de liquidació autonòmic, hi ha un conjunt d'incompliments. Nosaltres, per l'excepcionalitat d'aquests moments i per defensar no sé què, votéssim una abstenció o un no? Oi que no? Doncs ara li haig de manifestar que no entenc jo de cap manera l'abstenció que vostè ha fet a l'anterior moció, perquè nosaltres sí que estem pel diàleg, i estem de veritat, i estem de forma oberta, i per això, com que estem pel diàleg i com que no volem actuar des de la rancúnia i com que pensem amb la gent per damunt dels processos, nosaltres, encara que hi ha coses que potser no hi estem del tot d'acord, com el que li ha manifestat, nosaltres li votarem favorablement. L'estat espanyol, doncs, amb aquest recurs d'inconstitucionalitat que va presentar, doncs, ha deixat a molta gent, doncs, en una situació força precària. Recordem o tornem a instar la Generalitat que evidentment, doncs, en faci cas omís i segueixi donant el servei, i evidentment també des de l'òptica de La Palma, que és on som, malgrat entenem les dificultats que des del govern central s'han estat posant pel correcte finançament per donar els serveis que la Generalitat està prestant, ens toca demanar, instar al Departament de Salut, a la Generalitat, doncs, que el compliment que hi hagi dels acords en per reduir la llista d'espera, doncs, que tiri endavant, que segueixi i que es treballi, doncs, per poder complir aquest acord que es va prendre el 2016, que de fet nosaltres des de La Palma sempre vam entendre que la nova dinàmica que va haver-hi amb el conseller Comín, que trencava molt la dinàmica anterior del senyor Boi Ruiz, de les retallades, etc., i passava, doncs, a una voluntat de tornar a un servei de salut, doncs, molt més accessible, i ens hi sentíem còmodes una mica amb aquesta línia. Doncs, seguim treballant en aquesta línia i instem, doncs, a la Generalitat que realment pugui complir, sent conscients de la realitat que hi ha per part del govern de l'Estat. Per tant, per part de La Palma sempre, doncs, donem suport a aquesta moció i votarem favorablement. Quan es parla de recursos econòmics i se parla de pressupost i se parla de partides econòmiques, es posen uns diners a un lloc o un altre en funció de les polítiques que es porten a terme, i amb el tema de sanitat no és suficient el que s'està fent, i ja està, i res més. I ara, si els diners venen, si no venen, si s'apliquen, si no s'apliquen, i no voldria entrar en el tema dels 150 sinó altra vegada perquè no acabarien mai, simplement és que els recursos que es tenen es poden fer d'una manera o una altra, i a Catalunya s'estan posant els diners per fer unes altres coses diferents a aquesta, ja està, res més. Bé, posicionats tots els grups, anem doncs a votar la moció presentada pel Partit dels Socialistes sobre la universalització dels serveis sanitaris i la lluita contra les llistes d'espera. Vots a favor? Vots per unanimitat. Per unanimitat s'aprova aquesta moció presentada pel Partit dels Socialistes. La darrera moció en rebuig de l'incompliment del Pacte d'Estat en matèria de violència de gènere, presentada per tots els grups consistorials, es va aprovar per unanimitat. Finalment, després d'uns pregs i preguntes per part dels regidors d'1 hora i 50 minuts i les preguntes del públic assistent, el ple es va donar per acabat. Des de La Palma TV recordem a tots els telespectadors que poden visionar íntegrament la sessió plenària al canal de YouTube de la nostra televisió. Moltes gràcies a tots, anem per acabat aquest ple i fins al proper cap de setmana.